La unitat terapèutica del centre educatiu Els Til·lers va dirigida a menors que han comès un delicte, que estan privats de llibertat i que a més presenten problemes de salut mental i toxicodependències. L'augment de places de 12 a 20 persones vol millorar l'atenció, el tractament i la cura d'aquests joves per una futura reinserció a la societat. Doncs era una ampliació d'aquestes places, d'aquestes 10 a 20 places, absolutament necessària. Necessària perquè Els Til·lers és l'únic centre de tot Catalunya per l'atenció especialitzada d'adolescents i joves amb problemes de salut mental i addiccions que estan complint una mesura d'internament privativa de llibertat. L'increment de places també ha suposat que s'incorporin 14 treballadors formant un equip de 26 professionals, com psicòlegs, educadors socials o mestres, entre d'altres. En aquests moments tenim ocupades 18 de les 20 places disponibles, incorporació de 14 nous professionals de la psiquiatria, de psicologia, psicòlegs, infermers, educadors socials, persones que es dediquen a la reinserció. Aquesta ampliació ha suposat una inversió de 500.000 euros per adequar l'espai i el pressupost per mantenir-lo és de 1.700.000 euros l'any. Esport a l'aire lliure, tallers d'habilitat i memòria o tècniques de gestió de les emocions. Aquestes són algunes de les activitats que practiquen els menors ingressats en la unitat terapèutica del centre educatiu Els Til·lers. Sí, pues hacemos talleres de un poco de todo, ¿sabes? Hacemos talleres de adaptación a reinserción a la sociedad, o de tóxicos o de todo un poco, ¿sabes? Pues es difícil, ¿no? Estar tancat. Però a vegades va bé no estar tancat per pensar o per reaccionar o per canviar tu mateix, no? I la veritat, pues això que deies del que trobava a faltar, trobo a faltar bastant estar amb la meva família, dormir amb la meva família, no? Per exemple, estar amb el llit. La majoria de joves que ingressen al centre, a més de patir alguna malaltia mental, també han estat víctimes d'abusos o han presenciat violència en l'àmbit familiar. Per això aquesta unitat se centra en una ajuda terapèutica educativa. Ho veiem aquí, no? Un ambient càlid, suau, unes estructures, no? De tots els espais dissenyades i orientades a que hi hagi una calma interna. Els nanos que presenten algun tipus de trastorn mental i que necessiten un tipus d'intervenció més terapèutica, educativa, que és diferent de la que es fa en els centres educatius de justícia juvenil, que és més de reeducació i resocialització. Bueno, no és un centre psiquiàtric, però sí, és una unitat. En compte que aquí les mesures que s'imposa pels jutges és per centre educatiu, és per la reeducació. Els mateixos nanos, l'edat que tenen, doncs fa que l'evolució sigui favorable en molts casos. Aquest centre és l'únic d'aquestes característiques a tota Catalunya i la meitat dels menors ingressats al centre s'acaben reincidint a la societat.